50 i endavant és el títol que hem posat a aquest compact i que també dona nom a la sardana que la nostra compositora ripollesa, Montserrat Pujolà, ens ha dedicat amb motiu d'aquest aniversari. A ella li donem també les gràcies i desitgem un gran èxit per les composicions que ha realitzat i esperem continuï estrenant. Esperem continuar a retrobar-nos altres vegades en el transcurs d'aquest any amb motiu dels actes del 50 aniversari que anirem realitzant. Desitjar-vos que aquesta sigui una vetllada agradable i que el record d'aquest concert perduri en el nostre esperit i faci de Ripoll la bressol d'una Catalunya oberta, pròspera i dinàmicament cultural, per molts anys. Jo declararíem a la senyora Montserrat Pujolà tingui l'amabilitat de tensar-se fins a aquests micròfons. Gràcies. Bé, abans que tot, l'enhorabona, entenent el sentiment de tots els que estem aquí presents en aquest moment, em permet de fer-me portaveu no sols de l'agrupació sardanista de Ripoll, sinó de tots els ripollesos, per dir-te, Montserrat, enhorabona, per molts anys, gràcies per haver-nos ajudat en aquest 50è aniversari, per molts anys, que aquest sigui un pas endavant més a la teva vida de composició i que puguis obtenir molts d'èxits. Enhorabona. Gràcies. Hi ha una placa al peu amb la següent dedicatòria. L'agrupació sardanista de Ripoll com a mostra d'agraïment a la senyora Montserrat Pujolà per la seva sardana 50 i endavant, escrita a motiu del 50è aniversari de la fundació de l'agrupació sardanista. Monestir de Santa Maria de Ripoll, 30 de març de 1996. Repeteixo, per molts anys. Moltes gràcies. I ara preparem-nos per l'estrena. Com la salvatana esteu a punt? Doncs anem per 50 i endavant. Pregaríem a la Montserrat Pujolà que deixés aquestes ofrenes perquè t'he de dirigir la cobla, sisplau. Sí. Sembla que queda una mica sorpresa. Potser ella no n'estava massa assabentada, però ha sigut un petit complot entre la salvatana i l'agrupació i hem decidit que ja que s'estrenava, doncs que s'estrenés ben estrenada. 50 i endavant. Dirigeix la cobla salvatana la seva autora, Montserrat Pujolà.
entenc que és raó més que suficient per sentir-se molt satisfeta. Jo penso, Montserrat, que ens hauries de dir alguna cosa. Bona nit a tothom. Jo el que tinc de dir és que simplement he intentat donar la meva ofrena musical a l'agrupació sardanista. Avui tots els honors són per l'agrupació sardanista que han pogut arribar a 50 anys. A mi això m'ha semblat tan important. Crec que des dels fonaments, des dels primers, que són potser alguns d'ells absents, alguns d'ells potser encara hi són presents, des dels que van començar, els que van continuar, els que van perseverar i els que han arribat avui, és tan gran la feina que han fet que em sento emocionada per ells, perquè han pogut arribar en aquesta fita tan important. Estic feliç de ser aquí al monestir amb tots els amics, molt contenta perquè sí que han vingut amics d'ells, amics nostres, amics de la música d'arreu de Catalunya. No m'agradaria donar noms perquè és difícil, però sí que acabo de veure'n aquí, davant, a la vora meu, gent de Manresa, gent de Cornellà, gent de Matadepera, gent, no cal dir de Barcelona molts, gent de Vilanova i la Geltrú, gent de Martorell, gent de Matadepera, ho he repetit perquè tinc un compositor molt estimat aquí entre nosaltres, de Terrassa, d'Amer, de Banyoles, tots sabeu a qui em refereixo quan parlo d'Amer i de Banyoles, de Barcelona tenim compositors aquí importantíssims. Amics, important, amics, grans amics, amics de la sardana i amics de l'agrupació sardanista de Ripoll, i fins i tot m'atreveixo a dir amics meus, això em fa molt feliç. La sardana germana, però no només quan ballem, també en aquests moments, en aquests concerts. L'enhorabona a l'agrupació, a tots i cadascun dels components d'aquesta gran obra que és l'agrupació sardanista, saludar a les forces, diríem, però no és ben bé aquesta la paraula en aquest moment, no em surt, les autoritats. Gràcies, Montserrat, les autoritats eclesiàstiques i civils, tots els amics i enhorabona a tots els que estem aquí, perquè tots gaudim d'una gran festa.